Nova Posta és una part molt important de la nostra feina. Important part. Телефон отримав. 097 867 70. Els paquets que la gent envia al front, no només d'ajuda militar, sinó també civil, els recullen d'aquest lloc, de Nova Posta. Molts d'ells són gratuïts, no només per a nosaltres, per a tothom. I on estàs enviant aquest paquet ara? Aquest va a la regió de Kharkiv, de Kulikivka a la regió de Kharkiv. El transport està al costat de l'oficina, avui l'empaqueten i demà arribarà a la regió de Kharkiv.